Quan va esclatar la pandèmia, l'Elisabet va entrar en ERTO i ha acabat perdent la feina. Té 35 anys i una discapacitat del 34% a causa de la fibromiàlgia i la parestèsia que pateix des de fa 3 anys. Dues malalties que la limiten físicament i que ja li tancaven les portes a moltes feines abans de la Covid. O sea, antes del COVID ya era difícil de encontrar trabajo porque ya la cosa también estaba con la economía mal, pues ahora con el COVID, claro, aún es peor. Yo lo que quiero es volver a trabajar, aunque tenga mis problemas físicos, pero bueno, que pueda estar en un sitio y saber que a final de mes voy a tener ese ingreso para poder cubrir los gastos. L'Ainoa té 19 anys, ha acabat l'ESO, ha fet un curs de perruqueria i ara en fa un altre de cuina. Busca feina, però no en troba. Me piden una experiencia que no tengo y por lo tanto no puedo empezar a trabajar sin ello. Y al ser mujer hay un montón de sectores que no están a mi favor. La taula d'entitats del tercer sector social ha fet un crit d'alerta pel fort impacte laboral de la Covid-19 en els col·lectius que abans de la pandèmia ja tenien greus dificultats per trobar feina. Dones, joves, dones monoparentals i persones amb discapacitat són els més afectats. Los jóvenes hoy en día, pues como ven que todo está cerrando, que todo va mal, la economía, todo, pues como que ellos mismos también pasan de intentar seguir adelante. Lo que tendría que haber más empresas que valoraran a la gente con discapacidad. Somos personas igualmente, tenemos derecho. Les entitats socials són, ara més que mai, vitals per guiar aquestes persones en el camí de la inserció laboral. Les pors més importants són la incertesa, el no saber cap a on han d'anar. Els intentem donar eines més transversals que els permetin desenvolupar-se com persones i que no tinguin aquesta por a empoderar-se a si mateixos i a poder tirar endavant. A causa de la pandèmia, a Catalunya la taxa d'atur de les dones joves ha passat del 35 al 57%, trencant la tendència a la baixa dels últims anys. Meritxell Carles Artimet, TV3, Cornellà de Llobregat.